Casa massa gran, llit massa petit. De dia no ens trobem, de nit xoquem sota un edredor farcit de llanes entortolligades. I malgrat les circumstàncies, els mitjons esquinçats, l'aigüera corulla de plats i la rentadora esbotzada, escolto les teves paraules amb normalitat. A voltes et conec més que tu mateixa. Busco els teus indicis quan no hi ets i esmerço temps i temps en versos imperfets que diuen els teus rostres. Meravella'm encara amb el fet de ser aquí quan jo no puc estar ni amb mi. He anat canviant, tan a poc i en silenci, que quasi bé no em reconec. Se'm fa estrany, però no enyoro la persona que vaig ser. Múrria i irònica sí que somric davant de l'espera inútil per un retorn que es fa espès. No m'he deixat barrar el pas, ni he perdut el control. He anat on he volgut i he fet el que he volgut i he triat el que sóc. Un fracàs esplèndid. I aquest últim, abans d'una part que farem, que es titula Desconsols. Calm i melindrós, el mar acarona i palpa la seva anhelada terra amb cada onada. Xiu-xiueja versos d'amor, escuma desig i li porta, cada nit clara, reflexos d'estel com a penyora. Entebrida, la terra serena al seu tacte, però serena i sensata s'enroca, perquè el que no pot ser no ha de ser, i així es consola. Jo us aviso que, d'entrada no... Preparar les coses no tinc ni idea, o sigui que no ho he preparat. I aniré fent allò què passa, vull dir, tampoc llegeixo bé, que si no m'entendreu, o sigui... Vaja, que aviam què passa. Començaré per un que és petit, que diu: recordo un dia que tots els de la classe els van castigar de cara al professor. Un altre que es titula Parlant clar, diu: queixa't però la panxa no, queixa't però la plaça no, queixa't però la platja tampoc, o sent més clar, tens cames, ulls, olfacte, tacte, llengua, pessigolles, o ni que sol sigui una d'aquestes coses, doncs no et queixis. Llavors, volia llegir un que està dedicat a la Debo. La Debo és... Aquest ull és el de la Debo. La Debo és una nena que té... que no hi veu, no hi sent, no té cap possible comunicació, és una història. I es titula així, la Debo. A tu, que mai no llegiràs això, passa'm la mà per la cara. A tu, que em sents com jo mai et podré sentir. A tu, que no fas compliments, sinó complint amb l'únic compliment que hi ha a complir, és a tu. A tu, que t'has negat a caure en trampes de rellotgeria i ho has aconseguit. A tu, que lluites més que tots per ensenyar-nos que el combat és que no hi ha combat. A tu, que ens dones pau fins i tot quan ens dones guerra. A tu, que desprens allò que ni totes les primeres d'un sol glob. A tu, que jugues a ensenyar-nos a jugar. A tu, que sent i tu, per què ens calen fades? A tu, que surts als marges del poema. Déu, a tu. I llavors, complement per als reus, ja em que surt. Tu agafa una flauta i posa't davant de la cobra. Ja veuràs que treballa. Llavors hi ha un que l'he llegit diverses vegades ja a diferents llocs, però fins ara no estava en un llibre, gràcies al Jaume, vull dir, per mil coses, però aquesta... I a més que vull dir, està dedicat a la Flima, que a més està aquí i això. I es diu La Flima Cuca de llum, no? I hi ha una cita de Serrano que diu que no està perdido aquello que no fue. I diu: espero que et pessiguin les flors i t'omplen de pol·len secret la fibra del temps que et raspalla, que et caiguin els impossibles dels colzes i et siguis pirat endofins a la carta. I si jo et puc donar la mà, me l'entinto dels versos més tendres. Espero que tinguis un abracadabra per cada porta que et trobis, veure el teu nom escrit amb guixos de colors a la pissarra, que et valgui la pena i t'escriguin la història dels miralls que et miren als ulls. I espero, i m'hi poso,
evitar-te en cada tomb que et fa tota nòries d'anar sempre més. Jo vinc d'ahir, d'aquell ahir que ens va descobrir fins avui que, amb 6 lletres del teu nom ziga-zaga, dic caos pel que et calgui, o si no, mentrestant, sessió contínua en vers que t'envio, de grill que s'inventa l'invent acordat sense acords amb la lluna i t'hi canta cotxanta. Llavors, aquest, perquè és últim. Felicitat! Quina sort! Demà quan em desperti em posaré el CD que acabo de xurrar i encara no he tingut temps d'escoltar. Pujaré la persiana del tot i fumaré. Lo de fumaré no dic què fumaré, no... Això ja cadascú... Aquest és, bueno, el títol basat en fets reals. Me n'he anat a dormir des del petó més dolç del planeta i m'he llevat que em ficaven el dit al cul. Aquest es diu nacionalistes. Nacionalistes són aquells que dibuixen fronteres als mapes i en la realitat edifiquen murs. Nacionalistes són aquells que es pensen que estimar-se un mateix és tenir odi al del costat. Nacionalistes són aquells que tenen fred perquè abraçar l'altre seria trair-se. Nacionalistes són aquells que no deixen la sal al veí. Nacionalistes són aquells que no et poden donar la mà si no tens el seu mateix color perquè se'ls fa urpa. Nacionalistes són aquells que s'emboliquen tant amb draps de coloraines que acaben amb els ulls embanats. Nacionalistes són aquells que s'estimen tan poc tros de terra que abans de ser enterrats ja hi són colgats. Nacionalistes són aquells que es creuen capaços de jutjar, de sentenciar, de condemnar. Nacionalistes són aquells que sota les costelles no hi tenen un cor, sinó un totxo. Nacionalistes són aquells capaços d'odiar d'una mil desconeguts. Nacionalistes són aquells que et tanquen la porta, que et posen barreres, que et tallen el pas. Nacionalistes. Jo m'estimo més allò que canta el Cisa, de "Oh, benvinguts, passeu, passeu, que casa meva és casa teva, si és que hi ha cases d'algú". Es veu que quan hi ha guerra, si no hi vas et maten. En la meva carrera d'obstacles només n'hi ha un, jo. Tan aviat em sento Valium com em sento un feta. És una sort. Hi ha gent que es passa la vida sentint-se una pastilla juanola. Estem en guerra quan no ens toquem. Estem en guerra quan res és a punt de succeir. Estem en guerra quan diem que ens bastem sols. Estem en guerra quan no regalem la pau que no tenim. Estem en guerra quan ens posem el despertador. Estem en guerra quan no estem en guerra amb res ni amb ningú. Estem en guerra avui perquè no som demà o no som ahir. Perquè ens ho han posat massa fàcil i no ho hem entès. Perquè ens han donat tot i no hem après a desitjar com es desitja quan estem en guerra. Guerra de bàndols i guerra d'accents, guerra de silencis, guerra amb els miralls, guerra de xiclets. Estem en guerra avui perquè les coses són com són i les volem com no han de ser. Perquè sí, perquè no, perquè estem en guerra. Perquè no hi ha cap raó per estar en guerra. Perquè ens ho recorden constantment i ens fem els amnèsics. Perquè les línies dels millors destins no les van fer les paral·leles. Perquè som humans i no actuem com animals. Un banc de peixos, una peregrinació d'oronelles. I al buit ens envasen les veritats i a les fosques ens llegeixen la lliçó. I sormuts sortim a proclamar la pau i les portes no s'obren i el soroll és gris. Estem en guerra perquè som vius i dispara el poema. Vius, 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 vius. I bueno, ja per acabar, aviam que surt. Molt llarg. Estima les persones que t'estimen perquè un dia les seràs.